18 alumnes de segon curs de cuina han participat al primer concurs de tapes Sabor Espanyol, promogut per Miquel Alimentació Group i celebrat a l'Escola d'Hostaleria de l'Alt Empordà. Els participants han disposat de 90 minuts per preparar 6 unitats d'una tapa que havia de tenir com a ingredient principal un producte de la marca Sabor Espanyol. El jurat l'ha presidit Paco Pérez, el xef del restaurant Miramar de Llançà, que té 2 estrelles Michelin. El guanyador ha estat Ivan Martínez amb la tapa de bonítol amb salsa. S'han dut 200 euros en metàl·lic, un sopar en un restaurant amb estrella Michelin i un lot de productes Sabor Espanyol. José Antonio Liñán ha estat el segon classificat amb musclos amb escabetx i Jairo Andrade el tercer amb una coca amb sardina i ceba.